Les situacions són estranyes i les veus diferents. Cadascú i cadascuna tracta de refer el seu treball i ho fa tan bé com pot. Però de vegades, qui es dedica a enlairar un esdeveniment internacional no sap ben bé cap a on tirar. Posen, per exemple, un festival de cinema internacional, en què les pel·lícules i els cineastes arriben a presentar els seus projectes des de qualsevol lloc del món. Posem per cas Cinema Jove, que del 19 al 27 de juny hauria de celebrar la 35a edició. Carlos, t'escoltem, presenta't. Soc Carlos Madrid, director de Cinema Jove, i el confinament em va agafar a Canadà, siguent jurat d'un festival de curtmetratges a Quebec. Aleshores, vaig agafar ahir l'estat d'alarma, així que vaig agafar el primer avió que vaig poder i vaig tornar de seguida a casa. Doncs, ja que estaves al Canadà, conta'ns, com va ser la situació? Doncs era molt menys greu en un moment donat al principi del festival, i el festival va durar un dia i mig, però el primer dia, el dia de la inauguració, ja n'hi havia més que por, un poc de riures i gent que... És un lloc molt remot de Quebec, Saguenay, és un lloc molt al nord, i pese a que hi havia convidats, molts convidats, però érem quasi tots de Canadà. Aleshores, no era una cosa que donarà necessàriament por ni fer a plantejar-se res. De fet, la dia de la inauguració hi havia certs comentaris jocosos i en broma, però el dia següent, el segon dia del festival, el govern de Canadà i el govern de Quebec van decretar que totes les activitats, tots els esdeveniments culturals es cancel·laven. Aleshores, ja et dic, va durar dia i mig i estàvem ahir els jurats i convidats i tal, diguem, que és el que fem. I el dia següent, que va ser el divendres on Pedro Sánchez va decretar l'estat d'alarma, aleshores jo tornava el dilluns, però vaig fer tot el possible per agafar un avió aquest mateix dia, i entre divendres i dissabte va tornar. Com va ser l'arribada a València? Com et vas trobar la ciutat respecte de com l'havies deixada? La veritat, no s'havia decretat el confinament en si mateix, encara que ja s'estava dient que abans o després s'anava a decretar, però sí que és veritat que evidentment molt més buida, i el que anava calibrant conforme anava i tornava era la diferència de percentatge de gent que duia mascarilles en cada aeroport que xafava, perquè era un viatge amb dues escales, és a dir, 3 avions d'anada i 3 de tornada, i conforme tornaves anaves veient moltes més mascarilles i molta menys gent al carrer quan vaig xafar València. Aleshores va ser el moment de replegar-me mon pare, un moment de fer unes compres i tancar-se de seguida, i no sé si va ser diumenge o el propi dissabte quan se va dictar el confinament, però sí que una fotografia ben diferent. Com a director del festival, conta'ns quines són les diferències del treball i el teletreball que estaries fent ara, fa un any o 2. Com ha canviat la teua rutina d'un mes d'abril? Un ritme molt més trepidant en abril de 2018 i 2019, perquè ja, evidentment, en aquests moments estem tancant les sessions oficials, tant de curs, de llargs, de websèries. Bojos normalment per a veure qui ve de convidat de Premi Lluna de València, intentant tancar les agendes dels convidats perquè volem que estiga tot ben llogat per a tindre la millor edició possible de Cinema Jove. I ara, comparant en l'abril de 2020, doncs ja el ritme s'ha decelerat molt, perquè, com bé comentava, és molt probable que no succeïsca el festival a juny. Aleshores, ara el que em trobo fent normalment és contestar als correus tant dels convidats com de les pel·lícules que tenien ja seleccionades, tant en oficials com en seleccions paral·leles, veient contestant el que puc, perquè normalment és l'Institut Valencià de Cultura qui va determinar quan i com es farà Cinema Jove, tractant d'establir una agència de comunicació per a dir el mateix a tot el món, i tractant de totes maneres acabar, això sí, les seleccions oficials de llargs i de curts, en els que jo estic més implicat, i tant les persones de websèries també, perquè volem tindre ja coses fetes per a quan ens anuncien quan serà l'edició, tindre ja tot el més tancat possible. Crec que fa un parell de dies vas tindre una reunió amb la resta dels grans festivals de cinema d'Espanya. Almenys és que rebeu ajuda directa del Ministeri. Quina era la situació i quines són les sensacions generals? Doncs de part de l'ICA, sobretot, vam fer una reunió sobretot preventiva perquè molts festivals també, cara a l'ICA, estan preocupats per si van a tindre o no la subvenció de l'ICA, etc. Les partides pressupostàries van a ser iguals, han assegurat que van a ser les mateixes.
sí, els festivals se celebren, és a dir, per llei no es pot subvencionar algo que no té lloc, però que, clar, aquest paradigma, això deixa un paradigma de que es fa en cada cas. Ja n'hi ha casos com el Festival d'EA, el Festival d'Autor de Barcelona, que està fent ara mateix la seva edició online. Aplaudíem molt la valentia de fer-ho perquè molts en principi es neguem a fer-lo. Ara és com aquell del refrán de quan las barbas de tu vecino veas afeitar. És a dir, ara veiem que bé, no voldria fer-ho, però quan arribi el meu moment pot ser en toque fer-ho. Perquè l'última opció que tenim tots, i puc parlar per tots els festivals que estàvem parlant ahir, que estava Sant Sebastià, Gijón, Sevilla, Valladolid, etc., ningú volia cancel·lar i no entraven en els plans de ningú cancel·lar, en tot cas ajornar. El problema, sí, moltes vegades és operatiu perquè un festival és una sèrie de pel·lícules que es posen davant d'un públic però en unes sales concretes. I les sales estaran amb uns plans ja abarrotats cara a la tardor perquè tothom vol fer la seva edició 2020 en octubre, novembre o desembre. Clar, molta gent i moltes institucions volen fer moltes coses en les mateixes sales i tots no poden fer-les. Que ha estat declarant el conseller de Cultura, Vicent Marsà, d'ocupar certes sales privades que no tenien en principi programació i de llogar-les per a fer allò que no es va poder fer en aquests mesos. Ja veurem si és possible, jo ho espere, però pel que em preguntaves, hi havia, doncs, evidentment, com es pot deduir, un gran pesar en tots els festivals. El Festival de Màlaga es va cancel·lar a 3 dies de celebrar-se, anava a ser ara en març, van anunciar que seria en juny, però tampoc les tenen. No veiem molta eixida. Molts festivals el que sobretot tenen és que moltes de les pel·lícules que es projectaran o es projectarien en ells anaven a anar a les sales perquè esperaven tindre una estrena molt pronta. Clar, en Màlaga és un festival de cinema espanyol que té patrocini de A3 Media, és a dir que almenys la meitat o un gran percentatge de les seues pel·lícules van estrenar-se en sales i ara ni sales, ni festival, ni res, i el que volem és començar tots alhora, és a dir, que quan tornen a deixar sortir a les sales, tornen els festivals. I no tot va poder ser alhora i el que tenim que veure, i ja dic en un plan més general, és que aquest any va ser un any de major comprensió. Crec que el públic va comprendre que els festivals, doncs, alguns s'ajornen, uns altres es cancel·len, uns altres es facin online, i els que s'ajornen i se celebren de veritat no van a tindre la quantitat de pel·lícules, ni de sales, ni de seccions que normalment tenien, això és segur. Hi hauria ajudes del Ministeri si els festivals es fan en línia? Enguany sí, perquè l'ELICA és sabedor de les dificultats per les que passen els festivals i de l'excepcionalitat d'aquesta situació. Aleshores, en principi, no va tindre ningú canvi si se certifica que el festival es du a terme, ja siga online o siga com sigui. I vos plantegeu fer cinema jove en línia? Jo diria que si anem a la tardor, setembre o desembre, i dic aquests 2 mesos perquè són més plausibles per a no solapar-nos amb altres festivals de cinema de la ciutat, no estem pensant en una edició online, sinó que si la farem online la farem en juny. No tindria sentit que ajornarem si pensem fer-lo online. De moment, la possibilitat d'online no està sobre la taula. Ara, també és veritat que, com et dia, ahir plantejàvem això del online del DEA de Barcelona, que ell, Carlos Ríos, el seu director, no s'hauria plantejat molt abans i ara ha tingut que fer-ho. Aleshores, no està sobre la taula la possibilitat, mai digues, nunca jamás.